que treballes fer volar coloms, qui fa un escrit i 4 acords tensa l'estenedor. Hola, què tal? Soc Alfons Olmo, Vercel. Vinc a proposar-vos un xicotet recorregut pel que és el nostre treball. L'últim treball que hem publicat s'anomena Bifocal, ras i pols. És aquest llibre que veieu ací, però que també, evidentment, sent una proposta de cançó Vercel, doncs té un disc, ja en aquest cas és un doble àlbum, com veieu, doble àlbum, hi ha dualitat, molta dualitat en aquest treball, el que és la part, diguem, del llibre, la part de la música. Dins del que és el llibre hi ha narrativa gràfica molt potent, molt bonica, que ha realitzat, com sempre, de manera exquisita Daniel Olmo. Hi ha textos, hi ha poesia, hi ha assaig, i este doble àlbum, diguem que en les 3 portades que veieu, no? La del llibre i aquesta que hi ha al darrere, doncs amb 20 cançons d'alguna manera es complementen mútuament, és a dir, s'acompanyen els dos treballs. Hi ha aquesta intencionalitat sempre en Vercel interdisciplinar, si voleu dir-li. Treballem d'aquesta forma estenent un fil de joc comú. Aquest va ser el primer que vam fer d'un quadríptic que venim realitzant després dels primers treballs que vam fer entre el 2004 i el 2012, i aquest ve al 2012, els discs del Saurí, Argilaga, 2014, i això de Plantes, Talais i Cims, que arriba al 2017. Tot i així, Bifocal tanca el que és el quadríptic i li dona aquesta dimensió de l'aire, l'element aire. Hi ha aquesta dualitat constant del treball. Hi ha 2 productors en Caballo Grande que han realitzat el que és la finalització del treball. Hi ha aquest diàleg entre el món de les idees i el món dels valors. Hem volgut treballar en aquesta línia, diguem, polièdrica sempre. Ho hem fet per no limitar el que és l'expressivitat, el contingut, les emocions, el missatge, i bueno, ho hem fet sempre de manera natural, ens ha nascut així. Hi ha una potència molt gran d'il·lustracions en el treball, com vos posaré un exemple. Aquesta d'aquí és una d'elles, val? Hi ha altres, val? La feina conjunta té seus resultats també a nivell audiovisual, és a dir, hem volgut sempre treballar la part audiovisual, els vídeos, però especialment en aquest treball hem fet 9 videolírics amb la Laura Vaughan, hem fet també videoclips, que l'Altantú va fer el de Fum, Dima Rodríguez va fer el d'Esquena, i ara possiblement n'hi haurà, a part d'aquests 11 vídeos, nous llançaments fets per Juan Miguel Morales i també possiblement per la Queralt Tantú, que realitzarà un altre dels vídeos. Dir-vos que tot el conjunt del treball es troba desplegat en el que és la web vercel.com. allà podreu veure, escoltar evidentment a través de plataformes digitals aquest doble àlbum, veure els videoclips, tots els videoclips allà penjats, i també fer un tast del que és el llibre, i podeu també adquirir-lo a través de la venda online que tenim articulada. Acomiadar-me, dir-vos que moltes gràcies per escoltar aquest vídeo, per estar ací i per compartir cultura. Salut i fins la propera.